2 Toyotes, 7 Suzukis, 6 Jeeps, 2 Nissans, 2 Mitsubishis, 2 Land Rovers i un Volkswagen? Sí, un moment, Aina. Arrencava la segona Multimarca 4x4. Després d'un contundent esmorzar a Montclar, els 45 participants feien camí cap a Sant Pere de Grau d'Escales i Molí del Vencell, per gaudir d'una bonica ruta. Els paisatges eren espectaculars. El dia també era radiant, on destacaven els colors vius d'aquesta primavera amb tanta aigua. El primer ensurt el va patir el Nissan Patrol d'en Ricard Quiñonero. Un sobreescalfament en les rampes de Montcal el va fer aturar i per precaució va tenir d'abandonar la ruta i tornar cap a casa. Tampoc va faltar la visita a Bonner. És un despoblat en el terme municipal de Gósol. Actualment està en ruïnes i destaca l'església de Santa Eulàlia, inclosa en la ruta del Camí dels Bons Homes i que depèn de la parròquia de l'Espà. Hola, soc la Mònica de Barcelona, venim amb un gran Cherokee. Avui la ruta ha estat molt bé, hem vist un paisatge molt maco, hem vist diferents tipus de terrenys i un super esmorzar que cal destacar també. I ara ja estem a punt per anar a dinar a una casa molt maca, com podeu veure. Després de dinar, un grup ja tornava cap a casa i l'altre seguia ruta fins als Rasos de Peguera. El Liberty d'Antoni Viada, degut al mal estat de la pista, va tocar el terra amb la seva estribera i li frenava la roda del cotxe. No li va faltar l'ajuda dels seus companys, en Genís Manyes, Arturo Blasco i en Francesc Vila, que amb els seus propis recursos van solucionar l'ensurt i varen continuar la ruta.
Des del club volem agrair un cop més la tasca d'en Jordi i Joan Jordana en la coordinació de la trobada. Fins la propera! Ens ho hem passat molt bé. Fins al Guixaró 2019.